Bé, doncs moltes gràcies per venir. Benvinguts a la presentació d'aquest projecte final de carrera de l'Enginyeria de Telecomunicacions Superior. I bé, aquest projecte m'ha de comentar que és un projecte de Universitat d'Empresa. L'empresa és la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals i ha estat tutoritzat per part de la Universitat per en Xavier Giró, per part de l'empresa per en Xavier Vives. Bé, doncs breument, comentar-vos quins són els temes que tractarem en aquest projecte, en la defensa. M'agradaria posar-vos en motivació, m'agradaria ficar-vos en el context de quin és l'objectiu d'aquest projecte, parlarem de quins són els requisits, parlarem de l'estat de la investigació, quina és l'arquitectura, on hi ha el pes del treball, i finalment parlarem d'un test que es va realitzar, les conclusions que en vam treure i quin és el treball futur que fem. Bé, doncs comencem amb la motivació. Primer de tot, la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals és una empresa que no només es dedica a fer emissió de continguts, sinó que també fa edició i producció. L'empresa té distintes cadenes de televisió i distintes cadenes de ràdio i també emet per internet. Això fa que avui en dia aquesta empresa tingui més de 100.000 hores digitalitzades de vídeos, o el seu corresponent més de 3 petabytes d'informació. Què passa? Que la corporació té també uns 1.850 usuaris professionals que tenen accés a aquesta informació. On resideix el problema? Resideix en trobar l'agulla en el paller. Com un usuari pot ràpidament trobar una d'aquestes hores, perquè la necessita per fer un editat o per fer un telenotícies. Quan parlem d'usuaris professionals, estem parlant de documentalistes, de reporters, d'editors, que són els que realment necessiten un accés ràpid a aquesta edició per poder treure telenotícies que s'emetrà al cap d'una hora. Bé, doncs la corporació, coneixent aquest problema, ha decidit entrar, juntament amb altres empreses del sector broadcasting i de l'audiovisual, en dos projectes subvencionats. Per una banda tenim el projecte I3 Media, que és un projecte de 4 anys subvencionat per l'estat espanyol, i el projecte Semedia, que és un projecte subvencionat per la Unió Europea. Bé, doncs, m'agradaria comentar-vos o introduir-vos el concepte asset, perquè és un concepte que anirà apareixent al llarg de tota la presentació. Un asset, bàsicament, és un arxiu de vídeo acompanyat per un arxiu d'àudio. L'arxiu de vídeo es pot fragmentar amb distintes imatges, anomenades frames, que estan agafades en distints intervals temporals. Tot això també conté informació textual. Aquesta informació pot ser de dos tipus. Per una banda, podem tenir informació textual global que descriu aquest asset, com pot ser el títol. Per exemple, partit Barça-Getafe. També tenim informació textual de context, que està lligada a un interval temporal, com podria ser del minut 3 al minut 5 hi ha hagut el gol del Messi. Doncs aquesta és la informació. Bé, doncs un dels problemes que hi ha actualment en el camp de la investigació del Media Retrieval, que és la recuperació d'informació, és la gran disparitat que hi ha a l'hora que una persona pensa en un concepte que vol trobar en una base de dades i de quina forma emmagatzemem aquests conceptes, aquests objectes digitals dintre d'aquestes bases de dades. Aquest problema s'anomena semàntica, o en català, bretxa semàntica. Doncs bé, hi ha cert consens que una forma de saltar aquest pont és posar aquí algun tipus d'interfície que ens ajudi a solventar aquest pont. Anem a posar un exemple per entendre-ho millor. Suposem que tenim un usuari que vol buscar un gos de color blanc. Però nosaltres tenim una base de dades amb distintes imatges on hi ha distints animals, no només gossos. Podem tenir gats, conills, gossos, i a més de distints colors. Doncs bé, gràcies al processat d'imatge, com el processat que fa el grup de processat d'imatge de l'OPC, el que permet és extreure descriptors d'aquestes imatges, com pot ser el nom de l'animal i el color. Un cop hem obtingut aquests conceptes, aquests descriptors, l'usuari, gràcies a aquesta interfície que ens fa de pont, pot trobar, mitjançant la paraula gos i mitjançant el color, pot trobar una resposta, un input, de distintes imatges, no només seleccionades, sinó ordenades, de més important a menys important. Molt bé, la més important és justament la que volia l'usuari. L'usuari volia un gos de color blanc. Doncs bé, què té actualment l'empresa, la corporació? Què té actualment per solucionar aquesta bretxa semàntica? La corporació té una eina que es diu Digition. Aquesta és l'eina que actualment té, que és molt potent, però té algunes mancances. Anem a veure algunes d'aquestes mancances.
Primer de tot, això és la part de cerca del Digition per trobar els assets. Primer de tot, allà a la part superior esquerra podem veure que hi ha una gran fragmentació de quadres de text per poder fer cerques textuals. Què és el problema? Que l'usuari vol buscar un concepte ràpid. Haver d'omplir tants quadres normalment és un problema per l'usuari. Segon, aquí no es pot veure, però el temps de resposta d'aquesta eina és molt lenta. I per un usuari que necessita tenir molta rapidesa, això és un problema. Bé, un cop l'usuari ha rebut un cert número d'assets, que és aquesta pantalla d'aquí, aquests assets estan ordenats només de menor a major. És a dir, no hi ha cap intel·ligència darrere d'aquests resultats. L'usuari necessàriament ha de fer scroll i ha de buscar quin és l'asset que estava buscant. Finalment, un altre problema que tenim és que aquesta presentació només permet veure 7x3, 21 fotogrames. Quin és el problema? Que si volem accedir als 21 següents, hem de fer clic i hem de recarregar tota la plana, cosa que també aboca a lentitud a l'eina. Bé, doncs, un cop hem fet aquesta primera motivació i us he posat en context, quin és l'objectiu d'aquest projecte? L'objectiu és, bàsicament, crear una eina per a la recuperació d'assets a partir dels seus fotogrames. Lògicament, aquesta eina ha de ser com a mínim millor que el Digition en aquest apartat de cerca. Anem a veure quins són aquests requisits que ens han dit als mateixos usuaris a mesura, gràcies al projecte I3Media, hem pogut tenir molt de contacte amb els usuaris finals, els documentalistes, i ens han anat dient com volíem que millorés l'eina del Digition. Ens han dit que l'eina havia de ser ràpida, havia de ser efectiva i havia de ser accessible via web. Per altra banda, ens han de suggerir paraules clau que puguin ajudar l'eina a la paraula clau que inicialment tenia l'usuari al cap. També ha de poder treballar, lògicament, sobre la base de dades del Digition, sobretot els assets del Digition, que hi ha més de 100 millones digitalitzades, i gràcies als dos projectes I3Media i CMedia hem de poder accedir a dos mòduls que han sortit com a resultat d'aquests dos projectes. El primer és un mòdul que ha creat l'empresa Yahoo i que permet, donant una paraula clau inicial que tenia l'usuari al cap, permet altres paraules que li poden ajudar a buscar el que estava desitjant. Per altra banda, tenim l'eina que ha sortit gràcies al projecte I3Media, que a hores d'ara el que permet és reordenar les imatges segons el seu color. Bé, doncs, anem a veure ràpidament quin és l'estat de l'art actual de les eines de recuperació d'informació. Us poso alguns exemples. Primer de tot, aquí tenim Nemomap, que permet, donat una paraula clau inicial, permet donar-te altres paraules com poden ser els sinònims, els antònims, paraules dintre de la família, paraules d'altres famílies diferents, i això permet ajudar a entendre, a buscar quin és el concepte que l'usuari estava buscant, estava intentant trobar. Una eina diferent és Multicolor, on l'usuari vol imatges de color vermell i de color verd. Apreta verd i vermell i li surten un seguit d'imatges amb aquests dos colors. Més avançat tenim Google Similar Images, on els usuaris poden fer primer una cerca inicial textual i un cop responen amb imatges, poden fer clic a qualsevol d'aquelles imatges per buscar imatges similars a les quals han fet clic. Bé, doncs, un cop hem presentat l'eina, hem vist quin era el problema. Abans de seguir, m'agradaria ensenyar-vos quin és el resultat final d'aquest projecte. I crec que la millor forma, bé, primer, el projecte es dirà, l'eina és un Digimatge, en contraposició amb el Digition, i crec que podríem fer unes petites demostracions de quin és el seu funcionament. Suposem que l'usuari vol buscar dins el Washington, però no se'n recorda com s'escriu Washington. Posem Wash, l'eina diu, segurament estaves dient Washington. Correcte, està dient Washington. Al panell superior sortiran els assets on apareix dins el Washington i al panell inferior imatges d'aquests assets. Suposem que l'usuari li agrada aquesta imatge, perquè vol fer una editat on surti en gran dins el Washington. Fem doble clic i reordenen les imatges per color. Hem trobat imatges semblants a l'altra.